de juliol, l'1 d'agost. Com sempre passa tot el que passa important a Sant. Però nosaltres vam cometre una equivocació a Saragossa, ens vam disculpar. Nosaltres vam mirar el calendari i vam dir, no, no, és que en verano no passa nunca nada. En Catalunya sí. Què passa en verano? De campanya electoral. I mos agradaria aclarir si en esta caràtula la representació del govern català està d'acord en això. Si el govern català està d'acord que surti d'un pla ideològic on no es contemplen el que va mediambiental del trànsit del riu. Perquè hi ha un acord de la Comissió de la Sostenibilitat que va firmar el govern català entre altres. Però és que a més, perquè el discurs del nostre govern és de defensa de l'estat de l'Ebre. Per tant, aquí passa alguna cosa. Este és el símbol. O l'han ficat sense permís, o aquí algú està enganyant. Perquè no pot haver-hi este símbol en este document tal com està. No pot estar. No pot existir. Per tant, aquí s'ha de dir l'ordre de la casa. La plataforma de defensa de l'Ebre cridem a la mobilització. I ho hem de fer amb força, amb contundència, i ho farem. I convoquem la desena assemblea el dia 20 de febrer, a FRIPT. Ho farem explicat d'una manera més ampla, més concreta, i plantejarem una mobilització important. I aquesta mobilització, partint de la gent de les Terres de l'Ebre, té que arribar al cor de Catalunya. D'això no, no parlaré, no és moment. I no anirem sols. I estarem molt acompanyats, i serem molts. Però la base hem de ser nosaltres. I aquest és el discurs. I aquesta és la idea que vos volem permetre de la plataforma de defensa de l'Ebre. Hi ha una cosa que no hem d'oblidar. I és, en aquest procés, en aquest problema d'exclusió de l'aigua del riu, en realitat el que està en joc és el model territorial. Quin és el model territorial que ens correspon? Quin és l'encaix? Se parla molt de l'encaix de Catalunya en Espanya i aquestes coses. Jo això ho respeto. Però d'aquí ve la frase meua, l'Estatut. Diuen que l'Estatut resoldrà l'encaix de Catalunya dins d'Espanya. El pla ideològic de la Conca de l'Ebre resoldrà l'encaix de l'Estat de l'Ebre dins de Catalunya. No hi ha més solució, no hi ha més sortida, és així. I és aquí on cridem a la unió, a la força, al marge de les ideologies, que es vulgui barallar per més ideologia, l'altre que ho faig, que té tot el dret, jo en això no entraré. Però en el tema de l'aigua ens equivoquem. Ens equivoquem plenament. És un tema que ens afecta a tothom. I ha de primar el concepte territorial per damunt d'altres. I d'altres coses barallem, ens discutim, ens votem el que vulgui ser. Però aquesta és una decisió estratègica. Per tant, ens hem de mobilitzar. Hi ha la presidència espanyola de la Comissió Europea, que ha començat ahir, i acaba el 30 de juny. Durant la presidència espanyola de la Comissió Europea, el govern espanyol vol modificar o vol crear la normativa que permetrà fer legalment aquest pla ideològic. Volem intervindre, hem d'intervindre. Hem de denunciar el govern espanyol de la Comissió Europea, i ho farem. Però si no hi ha un suport social, això no servirà de res. Per això, el dia 20, a les 8 de la tarda, al Felip Pedrell, desena assemblea de la plataforma en defensa de l'Ebre, objectius, mobilització i el de sempre. Arribarem fins a on la gent vulgui que arribéssim. Moltes gràcies. Crec que us heu quedat així. No, malalts no, perquè ho han fet d'aquell plano, aquella
diapositiva de que hi havia un munt de projectes de transvasament des de l'any 73, només s'ha fet el mini transvasament. Per tant, si n'han parat uns quants, per què no podem parar el que ve? No? Però és qüestió de ficar-se. Bueno, i ara bueno, seria qüestió de fer un torn de preguntes o de va, una mica de... Bueno, sembla que s'ha quedat. Però és que, no, portem tot el dia de reunió i m'ha tocat treballar tota la nit i ara quan acabés em torno a treballar, estic cansat. Sí, sí. Tenim un micro, si algú vol fer alguna pregunta o alguna aportació, o si... o ningú vol intervindre. Últimament he llegit a la premsa que des del govern de l'Estat, em sembla, vol fer un dic per evitar la regressió, en tot el perímetre. Llavors, no fa gaires dies, el diari Avui, hi havia una entrevista amb un membre d'això allà de la, del canvi climàtic, amb un membre de holandès o dels Països Baixos, i li feien una sèrie de preguntes i ell, les respostes d'ell eren que si es fa un dic, suposant que funcione, ens hem d'oblidar del parc natural, dels flamencs i d'una bona part dels ocells i aus migratòries. Aquestes eren les paraules d'aquest senyor de parlar dels Països Baixos. No sé vostès si tenen alguna notícia d'això. Vull dir... Vull dir que esclar, allò que han dit vostès abans, que mos van sorprenent, i això de fer un dic, vull dir, a part de que penso que el perímetre del delta és d'uns 50 quilòmetres, no? De l'Ampolla a la Ràpita són uns 50 quilòmetres, em sembla. Jo només tinc la qüestió de 320 quilòmetres quadrats, el perímetre sí, exterior. El perímetre no? Penso que són 50 quilòmetres números rodons. Doncs bé, si es fa un dic això, ja es pot imaginar l'aspecte ambiental com anirà, no? I a part d'això, que, bueno, suposo que aquest senyor que contestava aquestes preguntes sabia el que deia, no? Que ens hem d'oblidar del parc natural, dels flamencs i de moltes aus migratòries. Res més. No, sobre el delta hi ha una cosa que és important, i que penso que és important perquè s'ha de tindre en compte. Aquella gent no està inflant el camp de vent, que si comportes el riu, que si polders, i aquella gent d'alguna manera tiren per on poden. I ara la proposta de dragar el riu pel mig perquè no sé què. O sigui, d'alguna manera estan intentant desviar el problema. L'única manera, de, si volem realment, no només salvaguardar el delta, que és molt important, salvaguardar també d'alguna manera el bon estat de tot l'estat de l'Ebre, és que baixi aigua i sediments. I l'aigua i sediments existeixen, estan. Llavors, clar, el que intenten és, d'alguna manera, buscar fórmules que per un costat contrarresten els arguments que diem, diuen, no, el delta de la regressió, el canvi climàtic, l'esponsament, no sé què, però bueno, no es preocupes, farem un muro. I de pas ho donem feina a 2.000 persones. I la feina és un problema seriós, no? Clar, són estratègies que al final no es farà res, o si es fa, si hi ha coses molt, molt puntuals. Aquí el que es tracta és que mentre les infraestructures estratègiques s'estan fent, la gent sigui tranquil·la. I llavors tot a més és confusió. El tema dels polders ho tenim estudiant nosaltres. En el tema de l'experiència holandesa, a Holanda el procés és de retornar determinats territoris al mar perquè el manteniment del polder és costós. El polder significa un muro, el mar està per damunt del nivell de les terres i això produeix unes filtracions i produeix un desgast quan hi ha tormentes. Això comporta un manteniment. No és d'on els reans, no és d'on els reans, però allò que va passar, que es va trencar un dic i es va inundar més el poble, però és algo similar.